Em dic Pere Feliu i Pujol, soc el president de l'Associació de Veïns de Sant Cugat, propietaris de Torrenegra, i el meu primer record de Torrenegra és que un cop l'any la llenya que portava l'avi pel foc de casa, perquè inicialment tots aquells camps eren patates, eren camps de patates la majoria, però van començar a baixar els senglars i els senglars es menjaven les patates. Ja hi havia senglars en aquella època. I al final va ser tot bosc, de mica en mica el bosc va anar creixent i el que es feia era llenya. Jo recordo perfectament quan l'avi portava la llenya per fer foc i a l'arbre de Nadal. L'arbre de Nadal era un pi de la Torrenegra. Sant Cugat en aquests anys ha canviat d'una manera important. S'ha fet d'un poble petit, rural, que érem, quan érem petits nosaltres, que veies passar els carros amb el gos a sota i el pagès a peu dret a dalt del carro. Doncs ha canviat força, ha crescut, podíem jugar a futbol al mig del carrer, només teníem de parar quan passava el camió dels transportistes, del Rifà i del Vila del Prat. Tot això ha canviat, però hem vist un creixement desordenat d'aquest poble. En comptes inicialment els cervells pensants havien fet una distribució i aquesta distribució no es va tenir en compte i es va fer un creixement desmesurat, per unes bandes molt, per altres bandes gens. I la Torrenegra, aquells camps que inicialment havien sigut camps, de mica en mica es van anar deixant, els que eren més a prop de ciutat o de vila eren de secà i de mica en mica es van anar deixant, fins que al final tots aquells camps són erms. Aquest és el canvi que hi ha, camps erms i un creixement desordenat de la ciutat. Crida força l'atenció que, sent el primer cinturó que som a Barcelona, lògicament Barcelona no pot créixer, està marcat pel mar, per les ciutats limítrofes, Hospitalet, Badalona, la muntanya. Ha de créixer en aquest cinturó cap aquí, lògicament, doncs ha crescut, però ha crescut d'una manera desordenada, per molt que ho veiem bonic i molt ben endreçat, però està desordenat, ha sigut un creixement desordenat. No costava res seure en el seu moment, fa 30 anys, i seguir una mica o millorar una mica el que anteriors hi havien pensat i que ja havien dibuixat i havien fet un creixement més ordenat i més sostenible. Sant Cugat és una ciutat tancada, que et viu intramuros, una circulació caòtica, per dintre la ciutat és impossible circular, impossible aparcar. Parlarem de la ciutat peatonal, que ara està de moda, tot el que vulguem. Molt bonic per passejar, però preguntem-li als comerciants si estan d'acord amb tot això o no estan d'acord amb això. Bueno, a la meva família, en principi, ha afectat sentimentalment, més que res, perquè tenim la sensació que se'ns pren per res, no? Perquè aquí hem vist que hi ha diferents vares d'amidar, ho he dit moltes vegades, hi ha diferents vares, uns d'una manera, uns altres d'una altra, i els que som d'aquí, que tenim terrenys a Torrenegra de tota la vida, doncs no se'ns té per ningú, i al final això és una manera sentimental, és la sensació que tenim un bé, que no és bé, i que a l'hora de la veritat l'hem estat lluitant i defensant i que no ens n'acabem de sortir. Però ens en sortirem al final. Nosaltres a l'Ajuntament sempre hem dit el mateix. Nosaltres som fills del poble i, lògicament, volem el millor pel poble, no? El que passa que allà hi ha uns drets i que aquests drets no els volem perdre. Nosaltres sempre hem proposat que les 150 hectàrees que té el sector i que tenen aquestes finques, reordenar-les d'una manera que allà on hi ha unes illes edificades que són de principis del segle XX i que ni tan sols estan considerades o estan urbanitzades i que no tenen ni clavegram, mirar d'ordenar allò, que representaria més o
o menys un 20 o un 25% de la superfície i el reste cedir-lo doncs, a perpetuïtat a l'Ajuntament, no? L'Ajuntament no, al poble, tenint en compte doncs, preservar el camí que porta, el camí clàssic, el camí històric que porta al Pi del Xandri, el camí clàssic que porta cap a Can Borrell, el camí clàssic que porta a la dreta Torrenegra, a l'esquerra Torrecendrera, deixar tota aquesta vall lliure i només tan sols aconseguir doncs, permutar aquella zona que no es veu des d'aquí on jo dic, que és a darrere d'aquesta imatge que estic definint aquí, que hi ha aquestes illes de cases, podem dir així, i que hi viu gent, i que hi ha cases magnífiques i que està desordenat. Llavors nosaltres la proposta que fem des de sempre és ordenar això, ordenar i repercutir la superfície en aquesta zona. Nosaltres considerem que fent la proposta que nosaltres diem quedaria absolutament lliure tot el que és històric i tot el que és a on va la gent. La gent no passeja per la zona aquesta que hi ha el Col·legi Tavens, perquè hi ha el col·legi, o que hi ha el club de tennis, o que hi havia abans la hípica. Tota aquella zona la gent no hi passeja, la zona que passeja és la zona que va al Pi del Xandri, la zona que va cap al bosc, no? Aquesta zona no veig jo per què hauria d'afectar, si aquesta zona la deixem absolutament lliure. Els hi proposaríem el de sempre, sempre proposem la mateixa línia, sempre els hi hem dit el mateix, seiem, mirem d'organitzar-ho, mirem de pactar-ho, reordenem el sistema, repercutim la superfície en allà i acabem-ho d'una vegada. Aquesta és la proposta que hem fet sempre a l'Ajuntament i l'Ajuntament la coneix perfectament. Torrenegra no està cuidat, els boscos estan no cuidats, hi ha una zona, la zona més propera, que hi ha alguna finca que s'hi conrea una mica de secà, però els boscos estan totalment deixats i només s'ha de veure la zona que s'utilitza d'aparcament pel Col·legi Tavens. Tota aquella zona de l'aparcament del Col·legi Tavens, allò són finques de Torrenegra, estem parlant de terrenys erms que estan aprofitats, plens d'herba, que estan aprofitats, doncs mira, per deixar cotxes que algun dia, no sé, algun dia s'ordenarà allò. Aquesta és la realitat és aquesta, i l'Ajuntament no la vol veure. Nosaltres a l'Ajuntament sempre hem estat amb la mateixa línia, sempre procurem ser respectuosos amb les institucions i amb les persones. I nosaltres el que volem i el que pretenem és trobar una solució que respecti els nostres drets, no? I entenem que si seiem i parlem, la solució que proposem és molt bona, la solució d'urbanitzar tota aquella zona que està desengelada i que està separada del poble, repercutir la superfície en allà, doncs pensem que seria una manera de tancar la ciutat i seria una manera d'endreçar-ho ben endreçat, que ara no ho està. Això és el que diríem i el que diem sempre, no podem canviar perquè és el que hem dit sempre.